s'emmarca en aquesta estratègia de ciutat que estem treballant, especialment des de les àrees també d'habitatge i d'urbanisme, en relació a evitar que avui els veïns i veïnes dels nostres barris es vegin forçats a marxar, expulsats, no? Per causa doncs, dels preus dels lloguers o del preu en general de l'habitatge. Aquesta per nosaltres és una prioritat, estem treballant amb una estratègia, no? Anti-expulsió d'aquests veïns, antigentrificació, no? Com es diu tècnicament, i a partir d'aquí estem fent aquestes actuacions específiques de recuperació de determinats edificis, no? De compra d'aquests edificis per poder posar-hi habitatge públic. Hi ha molts espais a la ciutat, ho hem fet a la Casa de les Lletres, ho hem fet al Bursí, ho hem fet a l'Arnau. Estem recuperant espais emblemàtics, amb càrrega històrica, amb missatge de la memòria de la ciutat, en aquest cas de la memòria industrial de la ciutat, per posar-lo al servei de la cultura. Vam decidir, i això té les seves dificultats, perquè rehabilitar sempre és més complicat que fer edificis de nova planta, que posaríem aquesta política de rehabilitació al servei de la cultura i en aquest mateix districte, a la Casa de les Lletres, que és un projecte que ja està en marxa, efectivament també ho hem fet. I per tant, seguint també amb la coherència d'aquesta doble virtut que té la creació de nous espais culturals amb la preservació del patrimoni de la ciutat.